La comarca del Matarranya ha destinat 2.500 euros en la compra de diversos robots destinats a escoles i cursos d'estiu. L'objectiu és que puguin usar-los els xiquets i xiquetes per aprendre programació i computació. El Centre d'Innovació i Formació Educativa del Corisa va ser l'encarregat d'organitzar un taller pràctic a Mont-roig, perquè monitors i professors saberen com utilitzar estos petits robots i conegueren totes les seues possibilitats. En los colegios se está utilizando mucho este material debido a que cada vez más el pensamiento computacional, la manera de pensar a través de la programación de estos pequeños robots, pues va a estar más demandada en un futuro en las nuevas profesiones, sobre todo enfocadas con informática y estas cosas. Les noves tecnologies són una eina educativa més que permet aconseguir objectius formatius d'una manera més fàcil i propera als alumnes. Sobre todo los niños pequeños estar encantados, y los mayores también, porque ellos también utilizan el ordenador para jugar, las consolas, y hay una relación muy directa con los programas que utilizamos para programar los robots, con lo que ellos ven cada día en sus juegos. Además, casi todos los programas que utilizamos para programar son tipo juego, entonces les motiva mucho más. Els xiquets d'avui en dia són nadius digitals i per a ells l'ús d'aquestes curioses màquines els resulta molt fàcil i una manera divertida i atractiva d'aprendre coses noves.